Nosaltres proposem una moratòria en el pagament dels deutes als bancs fins que no es determine si aquest deute és legítim o il·legítim. Llàstima que no estigui el senyor Rus per explicar-li la diferència entre un deute legítim i il·legítim. El deute legítim és aquell que se fa des dels poders públics per a interès general, per a interès del poble, i aleshores se fan infraestructures sanitàries, se fan infraestructures escolars, se garanteix el benestar de la gent, l'economia està al servei de les persones i al servei de la creació d'ocupació, i aleshores n'hi ha un deute que està per al benestar de les persones que és legítim. Però n'hi ha un deute il·legítim, que és el que se produeix quan governants inútils i governants molt interessats en defensar l'oligarquia endeuten tot un poble, tot un país, per a benefici d'uns pocs, per al benefici d'un poder financer, en aquest cas, d'una oligarquia que se fa rica saquejant les arques públiques, generant patiment en el poble i generant un malestar generalitzat de gent que ja no pot ni tan sols sobreviure. I quan el deute no és legítim, no es paga. I per tant, nosaltres volem que se determini això, si el deute és legítim o no. Ixa gran estafa, perquè no s'ha de pagar aquell deute per a aquelles persones que no s'han beneficiat d'ixe deute, quan ixe deute ha sigut simplement per a beneficiar a una capa de la població molt clara, que és la capa de dalt, la dels poderosos.